Perquè m'han agradat molt, moltíssimes gràcies a tots els ponents, perquè han sigut molt il·lustratives totes les seves explicacions, com ens han apropat al museu a persones com jo, per exemple, que no som persones que estiguem com molt abassades a aquesta situació o que tinguem molt coneixement sobre el tema, però m'ha interessat molt la ponència, totes m'han interessat moltíssim, però algunes de les reflexions que feia la Júlia, quan ella deia o llançava una pregunta a l'aire, que era la següent, que era fins a quin punt estan disposats realment a canviar els museus per no ser flexibles sinó plàstics. Hem vist moltes experiències de com adapten moltes de les noves mirades que segurament demanda la societat, però com poden aconseguir fer això, aquesta feina de no flexibilitat sinó plasticitat per no acabar desactivant o neutralitzant les lluites socials que hem d'incloure en tots els àmbits de la vida, jo des del periodisme, vosaltres des dels museus. Com ho podem aconseguir això? Bé, jo no tinc cap fórmula màgica, el que sí que sé és que tornant al carrer, diguéssim, si tot ho hem après de les lluites organitzades que han anat aconseguint foradar el sistema, doncs nosaltres les font d'inspiració ha de ser amb elles i no d'esquena a les mateixes. Per tant, per mi és una presa de consciència de la situació, i de cap a on hem de mirar i a qui hem de reconèixer i no invisibilitzar. Entendre que el feminisme no és una etiqueta, les propostes de colonials tampoc ho són, sinó que són lluites amb cossos que s'esforcen diàriament en foradar, esquinçar aquest ordre establert. Per tant, per mi és bàsic aprendre a adoptar i inspirar-nos en els moviments de base, en les seves estratègies i sobretot sortir de les lògiques còmodes de la institució. Gràcies, sobretot en un moment en què els museus han de ser illes de resistència, que deies tu, David. Quin paper han de tenir en la defensa dels drets humans en un moment en què ens trobem en absolut retrocés, des de moltes perspectives en la defensa d'aquests drets? Ai, perdó, clar. Bé, els museus jo crec que som espais dels possibles també, no? I com hem comentat abans, els espais no són neutres, o sigui, els museus no són neutres. Vull dir, tot el que passa en un museu té una connotació política, des de quines obres es trien per ser exposades, fins a quines activitats programem o com programem, no? De manera que és aquest espai no neutre, on poden tenir lloc experiències molt singulars, molt reflexives, on ens podem trobar persones molt diverses. Crec que això és important, és un caldo de cultiu on poden sortir moltes coses, i fer, construir mica en mica aquest concepte de museu com a illa resistent d'alguna manera. Doncs jo acabo amb això, amb una última pregunta, però que si voleu fer algun comentari al respecte, evidentment jo no soc experta en la matèria, però m'ha interessat molt també, i connectant amb el que explicaven els dos ponents, com ha començat la Maria, la seva intervenció, que parlava ens ha explicat el que és la interseccionalitat, però ens explicava també com les institucions han blanquejat aquest concepte i li han tret potencial transformador, particularment des de les institucions. Com ha estat aquest procés i com podem una miqueta fer de dic de contenció des dels espais de creació de cultura també, com podem intentar evitar que s'instrumentalitzi o es tregui o es blanquegi aquest concepte. Funciona? Sí. Doncs jo crec que fent el que estàveu explicant, em sembla que és l'única manera. Jo també ja sentint-vos m'he anat com animant una mica més, em sento una mica outsider i no volia posar-me en plan molt crítica perquè no conec gaire aquestes institucions per dintre, però a la universitat sí, per lo que heu explicat ens semblem una mica, no? Els periodisme també, t'he de dir. Sí, llavors ara m'animo una mica més, però perquè a la universitat sí que sé el que està passant a dintre i jo crec que el que hem de pensar també és com fem que aquestes institucions siguin habitables per certs cossos que no ho estan sent, i em sembla que amb el que heu explicat queda molt clar com aquestes resistències, aquí queda molt bé fer servir aquesta paraula, interseccionalitat i tal, però això per aplicar-ho es fa a través de lluites com les que esteu explicant, i això el que passa quan ho fem a dintre de les institucions és que rebem violència, li podem posar altres paraules, però al final és violència com a treballadores que també som en aquestes institucions i com a uns cossos que estem també posicionats específicament, com a dones, com a persones racialitzades, com a persones del col·lectiu LGTB, també rebem aquestes violències que fan que no puguem
exercir, no? Aquestes pràctiques transformadores perquè no ens deixen. I jo lligo amb la pregunta que feies ara, la segona pregunta, en el context en el que estem i com està avançant el feixisme, crec que també ens hem de plantejar com a institucions com protegim a determinats cossos que estan duent a terme aquestes pràctiques dintre de les institucions, perquè no ho tenim fàcil. Jo no sé com esteu en els museus, però a la universitat sí que ho estem veient. Estem veient el que està passant, estem veient com es deixen de finançar determinats projectes, estem veient com no s'estabilitzen a determinades persones amb determinats perfils. Aquí està arribant encara a poc, però en molts països del nostre voltant, França, Itàlia, que són els que més a propet tenim i que jo també conec una mica bé, els atacs són constants. Això que deies dels mitjans de comunicació, quina repercussió té això sobre les artistes, sobre les persones que han escollit o que han proposat fer aquest tipus de coses dintre dels museus i com això ho estem sostenint nosaltres en el nostre dia a dia, aquesta violència constant que anem rebent per tenir discursos crítics. Llavors aquesta plasticitat de la que parlava la Júlia no es fa sola, l'estan fent persones específiques i jo crec que hem de pensar com les protegim dintre de les institucions. No sé com esteu a museus, però ja us dic que a la universitat no s'està fent. No s'està fent i la que ens ve a sobre és grossa. I em sembla que més que avançar també hem de començar a pensar com resistim aquests atacs que estem rebent. No sé si Magdalena o Oliva voleu afegir alguna cosa des de la vostra experiència també. No sé funcionar. Sí, jo crec que ara... O sigui, no, torna a apretar. Yo creo que ahora sí. Es que yo estoy en el medio como tú. Somos una fundación, pero somos un espacio universitario. ¿Y qué nos afecta? Pues ahí entra la fase autocensura. A lo mejor no nos deniegan un proyecto porque no le llegamos a presentar. Porque ya sabemos lo que nos van a decir. Y nos está pasando unas cosas que... A ver, somos un museo de arte africano, tenemos libros de visita, pues ya os imagináis. Lo que yo jamás en la vida pensé que iba a leer cosas como las que estoy leyendo. O sea, el otro día había una persona que no firmó, hombre, evidentemente no le voy a llamar a su casa, pero por lo menos saber quién es, y dijo que no sabía qué hacía aquí esta exposición, que lo que teníamos que hacer era exponer arte de artistas vallisoletanos. Eso es lo más suave que he leído, no os voy a decir cosas que he leído. Pero yo pensé que no lo iba a leer nunca y está pasando. No sé si a lo mejor vosotros, como son contenidos más diversos, igual es más... no se nota tanto, pero nuestros contenidos, como es exclusivamente arte africano, pues se está notando. ¿Y cómo solventarlo? Pues no lo sé. Porque ante ese comentario, ¿yo qué hago? Y ya os digo que eso es suave, Eso es suave. Porque además puso este arte, no puso lo que suelen poner otros. Wow. Bé, jo en el meu cas, jo crec que també és un tema a vegades d'autocensura, perquè en aquest cas, per exemple, concret de manacorinitats, jo no som manacorina, ja he vist fa molt d'anys, ja tens la família tota manacorina, però quan vaig començar a dir que volia posar en marxa aquest projecte i aquesta exposició, gent del meu entorn em deia, però per què te fiques amb això? I jo deia, bueno, i per què no? Però va haver també un moment determinat com que jo deia, igual m'estic ficant en alguna que no m'hauria de ficar, però en el final tornem també el que s'ha xerrat, vull dir, com a museus, com a museus públics, com a treballadores públiques, tenim l'obligació de tractar temes que estan en el carrer. Jo m'ha costat anys interioritzar això, no? I potser fugir d'aquests discursos o d'aquestes exposicions més clàssiques, però és així, no? L'avantatge que quan ja durs 20 anys ja tens una feina fixa, que és molt diferent tenir una feina fixa o tenir una feina precaritzada, hi ha una diferència brutal, com que ja te dona igual tot i dius pa'lante i ho fas.
però sí que és vera que a vegades tenim l'autocensura o nostra o del nostre entorn proper. Sí, i a vegades no ens creiem, no, tot el potencial de transformació social que tenim, no? És a dir, ens tallem, ens posem, no? Ens tallem les ales, siguem museus grans o museus petits, i com també deia la Júlia, no? La clau per tenir aquest poder, entre cometes, transformador, és sortir del museu, no? Especialment important en institucions d'organització complexa, institucions, no? Que a priori estan o poden estar o són percebudes com més allunyades a la societat, no? Que els tècnics sortim dels museus i que truquem moltes portes, no? I seduïm a la societat. Per exemple, des del Departament de Mediació estem molt en contacte amb projectes amb escoles, no? I amb professorat, amb docents, i veiem i escoltem autèntiques pel·lícules no diré de terror, però la deriva, no? De molts joves, no? Cap a ideologies reaccionàries està sent un problema, no? I això ho tenim aquí, no parlem d'un escenari de ciència-ficció, no? Llavors potser som una mica també utòpics, naïfs, no? Però jo sí que crec que els museus podem originar aquests espais parèntesi, aquests espais segurs, i podem posar el nostre granet de sorra per educar una mica i calmar una mica, no? Però sempre anant cap a fora, i perquè la societat reflexioni i prengui altres maneres de mirar el món, no? Doncs moltes gràcies pel compromís i moltes gràcies per ser-hi. Hi ha una pregunta, perfecte, endavant. Crec que sí, jo sí. Bé, clar, jo crec que sempre hi ha un blanc perquè hi ha tantes coses que no interessants i que realment ens han de tardar. Perdó, no? Que no sempre estan així. Sí, perdó. No, i clar, no vull fer tantes que no sé, així que la llançaré una mica genèrica, no? I s'ha parlat del teòric, hem anat des del teòric, de les institucions caduques, o que és difícil, no?, des de dins. S'han vist projectes des de grans museus, amb gran pressupost, s'han vist experiències i, en el nostre cas, del territori, tenim els equipaments culturals locals, no?, que poder, en aquest àmbit de la interseccionalitat, de començar a parlar, crec que abans tenir més llibertat, perquè si més o menys, amb els anys d'experiència, no?, com deies, hem de guanyar els capitostos, i les noies del museu que vagi fer, no?, que fan coses estranyes. Aleshores, jo llençaré una pregunta a l'any i diria, poder per trencar i començar a incloure la mirada interseccional, que a vegades ens diuen, dia, s'ha de fer això, aquest dia toca allò, no?, perquè el camí de cultura, i diuen, què faràs per aquest dia? No faré res, no? Al final és el que dèiem, potser l'important és començar a treballar amb la comunitat, saber quines són les necessitats que té, serveis socials, educació, com es digui, no? Poder una possibilitat de treball efectiu és treballar amb aquesta realitat que ens engloba, no? Nosaltres hem trobat, doncs ara ja treballem amb, ja no diria amb la institució, sinó amb el professor i la professora. No treballem amb serveis socials, perquè des de projecte marcal, cosa entrada, sinó amb el professional motivat. Una mica no vull dir, no?, d'enviar i potser, i allà és una altra pregunta, ens falta formació. Com ho veiem, i que evidentment avui és exemple, no?, que això, marxem a casa amb la motxilla plena i jo també comptada per aquesta formació. Ens demana de vegades actuar, sinó tenir prou formació per saber quin és el camp d'aterratge i les estratègies que hem de seguir. I això fa la veritat. Que respongui. Començ? Bé, jo crec que, evidentment, la formació és important, crec que és superimportant l'empatia, i follir un poquet de tot allò que ens vàrem ensenyar en el seu moment. Perquè la realitat d'allò que vàrem aprendre quan estudiàvem o quan començàvem és molt diferent del que tenim ara, i en aquest sentit crec
crec que sí, és un tema com a d'obertura, no? I també fugir de la nostra zona de confort, perquè està molt bé sempre fer el mateix perquè és el que sabem fer, no? I ho fem beníssim, no? Però quan ja fugim d'aquesta zona de confort és quan ens comencen a tremolar les cames i llavors això és al cap i a la fi és una decisió que en algun moment s'ha de prendre. Jo volia dir una... sí, endavant. Va, això, sí. Gràcies per la pregunta també. Jo super d'acord amb el que acaba de comentar la companya i potser també deixar de veure'n sempre com a necessitat de formació, no? Que al final és com assumir sempre un estadi de que ha d'haver-hi algú que m'ha de formar, sinó també intentar promoure més espais de discussió, de confrontació, no? Que això també passa per articular, com deia molt bé la Maria, zones segures, perquè no tothom té el mateix privilegi en una institució, llavors hem de poder generar espais on la discussió sigui segura i després d'altra banda matissaria una mica el que ha dit el David, que estic molt d'acord, però no aquesta idea tant de sortir a buscar, sinó com escoltar, no? Aquesta idea és que el museu no va endavant, va tard, i jo penso que assumir el anar tard és també assumir que no ho sap tot i només penso que es pot aprendre quan saps el que no saps, no quan creus que ho saps tot, no? Llavors jo crec que aquesta actitud molt patriarcal encara de molts museus com a màquines de producció de saber i no d'assumpció d'ignorància, crec que això també és un canvi d'estatus interessant, no? Sí, jo estic d'acord amb les dues companyes, totalment d'acord, em sembla una pregunta superinteressant que tots ens hem plantejat, no? Algun cop, i afegeixo una altra cosa, un altre element, que és el temps, no? Quan parlem de projectes realment i socialment transformadors, sovint ens falta temps, no? Perquè parlem de projectes que no són accions, pum, ja està, ya he hecho una acción para, ¿no? Dirigida a mujeres migrantes, check, a otra cosa, no, sinó que hauríem de mantenir aquests projectes al llarg de períodes de temps dilatats i és difícil, no? Dins de la pròpia gestió del temps de la institució, no? Sovint no tenim temps ni de sortir, no? del museu, no? o de pensar bé com han de ser aquests espais d'escolta dels que parlava la Júlia, no? I a vegades patinem. Jo afegiria temps. Crec que hi ha dues preguntes més, si us sembla, perquè no les fem totes juntes i que contestin els companys, llavors després ja fem la pausa per dinar. Jo una pregunta a la Maria Rodó respecte a la interseccionalitat. Em quedava el dubte de si aquestes categories, no?, amb què s'està definint, no?, ja porta un cert temps, no?, el tema de la interseccionalitat, no?, a nivell de gènere, d'opció política, o sigui, totes aquestes parcialitzacions que fa la interseccionalitat, i no sé si seria interessant afegir-ne moltes més que també aquest poder hegemònic no les contempla, no? I estava pensant com coses més emocionals o coses més de militància, no? O sigui, ítems que no formen part d'aquestes definicions, que també ens atravessen a totes les persones, que també ens conformen i que també determinen qui som. Llavors la pregunta era aquesta, no? O sigui, s'està plantejant des de la institució, des de l'acadèmia, obrir una miqueta més aquestes possibilitats d'interseccionalitat que siguin o que comptin de la mateixa manera que el sexe, la raça, la procedència. Aquesta seria una, i després una mica recolzant a la ponència de Júlia Llull. Jo penso que si els museus, la universitat han de ser espais transformadors, crec que hauríem de començar a demanar que en els currículums, a part de demanar-nos que tinguem una llicenciatura, un màster o que sapiguem tants o quals idiomes, també se'ns demanés quin és el servei que fem a la comunitat, quin és el servei que fem de cara en fora, perquè és aquesta experiència i és aquesta combativitat que si tu la portes fora pots també tenir més eines per portar-la dins dels espais on treballes. Gràcies. Al final només era una. Només era una? Perfecte. Doncs Maria i... Gràcies per la pregunta. Sobre el tema de les categories és una discussió permanent aquesta. Hi ha com aquesta tríada típica de raça, classe i gènere que és com la que es fa servir més,
però sobre què és un eix, què no és un eix, quina és una estructura de poder i què no ho és un debat permanent. Jo sempre aposto perquè estigui contextualitzat, no? Que no sigui un a priori de què entra i què no entra en general, sinó que té sentit en el context en el que estem treballant. I també jo, la meva perspectiva sobre això és sempre estar obertes a noves categories i a nous eixos, entenent que afegir-ne no fa menys importants els que hi ha, sinó que ens ajuda a entendre'ls millor, no? Per tant, per mi, com una posició política interseccional és estar sempre obertes a noves categories. Ara potser no ho sabem, d'aquí uns anys potser n'hi ha algunes que pensem com pot ser que no ens n'haguéssim adonat d'això, doncs estar obertes a que aquestes entrin i fer-les evitables també en les nostres institucions, no dir, bueno, aquesta fa nosa perquè sembla que treu importància a les que ja hem estat treballant, que és una cosa que ha passat, crítiques feministes, anàlisis de classe, per exemple, no? Sempre, tradicionalment s'han vist com que estaven reduint la importància de la qüestió de la classe perquè estaves introduint perspectiva de gènere. Amb el feminisme ha passat també amb l'antiracisme, no? Sembla que quan entra la crítica antiracista estem dient que la violència contra les dones és menys important. No, estem intentant entendre-la millor, no? Intentant entendre-la també doncs, per més persones, intentant entendre també la diversitat que hi ha d'experiències de violència. Llavors, aquesta és la meva postura, però n'hi ha d'altres també, vull dir, jo crec que és un debat obert. I sobre el tema de què s'aporta a les institucions, hi ha una cosa també que em sembla rellevant en institucions, que és si incloem aquestes veus que estan als marges, no? Hi ha des de la posicionalitat i aquesta epistemologia feminista i aquest concepte del privilegi epistèmic que diu Sandra Harding, que és el privilegi epistèmic que tenen persones que viuen als marges, perquè estar al marge et dona una visió de la realitat privilegiada perquè no és l'hegemònica. L'hegemònica la tenim totes perquè mirem la tele i perquè llegim, per tant l'hegemònica i perquè anem a museus i perquè anem a universitats, i la perspectiva hegemònica la sabem totes. El que no sabem totes són aquestes perspectives des dels marges, no? Persones racialitzades, criatures, dones, persones queer, tenen unes perspectives sobre el món en base a les seves pròpies experiències que és privilegiada, una mirada que no tenim les que no estem en aquestes posicions, no? Per tant, incorporar aquestes persones entre les institucions enriqueix sempre, i jo crec que també és una cosa que ens hem de plantejar, no? I té a veure amb la contractació al final, que no és un tema molt sexy de parlar, però és superimportant també, no? Quins cossos formen part i estan creant al final aquestes institucions i quins cossos són part, no? d'aquesta transformació, i per mi també incorporar aquestes posicions als marges no és només just, no? Democràticament, diguéssim, que formin part d'institucions, sinó que també la seva mirada, la seva experiència, no? la seva experiència viscuda des dels seus propis cossos pot aportar moltes mirades, no? que se'ns estan quedant invisibilitzades. Per tant, per mi també és una altra manera d'aquesta transformació, és qui al final acaba configurant aquestes institucions. Crec que la Maria ho ha tancat perfectament. Només potser comentar des d'aquestes altres situacions contractuals i laborals, no? Que precisament aquí el suport mutu és important, i llavors les que esteu fixes i sou tècniques, perquè s'ha de lluitar és per qui no ho està, i entendre que la institució pública no pot funcionar com una empresa, no pot estar subcontratant professionals, i sobretot aquesta és una lluita per la defensa d'una cultura pública i de qualitat, tenir treballadores en estat regulat i de reconeixement, perquè no val, no només, ja no m'interessa ni que em coneguin ni que reconeguin la tasca d'obra social o comunitària. Jo el que vull és que tot personal que treballa al museu, des del càrrec menys important fins al més important, tingui reconegut la seva tasca com a treballador públic, i això és molt, molt important.